Apa, veus ara el morter i tirem les ametlles, 14 o 15 ametlles, i una mica de sal perquè així si les piques no salten. Mira. I es piquen, veus? Espera't, S'ha de vigilar que no es cremi res. Què dius, Maria Àngels? Què? Veus? Ara es piquen i amb la sal no salten. Són trucos de les abueles, això. Oi? Morter. En tinc un que puc parlar. Sí. En tinc un de morter que és fet a mà, antiquíssim, i jo li donava menjar als gats aquí darrere. I un dia la meva jefa, que jo treballava en una botiga, es volia disfressar i em diu: no té un morter? I vaig pensar, si li deixes aquest pesa massa. Saps què? Deixa-li aquest dels gats. El vaig rentar amb la tia, el vaig rentar ben net i li vaig portar. I ella és d'aquelles que li agraden les coses antigues, però una cosa grandiosa. I bueno, jo li vaig portar com aquell carreu, deixallat, i quan el veu diu: oh, quin morter! Diu: ja aniré alerta. Jo el donava a menjar als gats.